Benvinguts al supermagnífic Teatre de Lletres. Començam! Avui veurem i escoltarem el so de la lletra U. El ruc és l'últim del curs de futbol. Tots els murs li fan burla. El ruc ha d'utilitzar urgentment unes ulleres. El ruc llueix unes ulleres ben lluents. És l'únic ruc que du ulleres. Les ulleres se li embruten i no les pot usar. No les pot netejar amb les peülles. Necessita l'ajuda del puput. El puput, amb les seves plomes suaus, li neteja les ulleres. I si repeteixes amb nosaltres les següents paraules que contenen la lletra U? Ruc, Ruc, futbol, futbol, ulleres, ulleres, ajuda, ajuda, puput. puput. Molt bé, hem conegut un parell de paraules que duen la lletra U. I vosaltres en sabeu algunes? El proper dia veurem paraules amb una lletra diferent. Adeu!